Com esteu? Aquest dimecres el temps serà molt més estable i assolellat. Quedaran algunes restes de núvols a la costa i del prelitoral, però més aviat de poca importància. Sí que esperem, però, encara alguns ruixats al sud del País Valencià i també al sud de les Balears. En general, de fet, la segona part de la setmana el temps serà bàsicament assolellat i, en tot cas, de cara a divendres i dissabte comencem a esperar algunes tempestes, però més concentrades, en aquest cas, a l'oest. Divendres, com veieu, bàsicament afectarien sectors del Pirineu. Dissabte podrien ser més extenses, més fortes i fins i tot arribar en alguns sectors de Ponent. Caldrà anar-ho seguint. Pel que fa a les temperatures, l'estiu es recuperarà clarament aquests pròxims dies. De fet, aquest dimecres ja els termòmetres pujaran 3 o 4 graus respecte als valors d'aquest dimarts i esperem que, de fet, de cara a divendres les temperatures puguin arribar a ser fins a 8-10 graus més altes en molts indrets que no pas les d'aquest dimarts. Estiu, per tant, que es recupera els dies vinents. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.